Finalment, l'Ajuntament de Badalona no repetirà recepta. Els ingredients han canviat completament i deixen definitivament García Albiol sense l'alcaldia. L'acord d'esquerres entre Guanyem Badalona, el PSC, Esquerra Republicana i Iniciativa, amb 14 vots, garanteix l'alcaldia a Dolors Sabater, l'alcaldable de Badalona en Comú. A més, aquest matí, Sabater ja ha proposat a l'alcalde en funcions que constitueixi abans de dilluns una taula de traspàs transparent i responsable. Demanem que el senyor Albiol cessi ja en la seva actitud de rebequeria, deixi de dedicar el seu temps a crispar els ànims del veïnat i pel bé de la ciutat faci aquest acte de responsabilitat de seure amb nosaltres. Doncs anímicament fotut, la veritat és que sí, però per l'altra banda amb el cap ben alt, perquè jo deixaré de ser alcalde no perquè els veïns de Badalona m'hagin perdut la confiança. Sabater ha demanat a García Albiol que no firmi nous acords, compromisos o contractes que puguin condicionar o hipotecar el nou govern municipal en els pròxims 4 anys. D'altra banda, les 4 formacions d'esquerra iniciaran múltiples negociacions per mirar de formar part del futur govern municipal. El PSC també participarà en aquestes converses, però la llum verda a l'entrada definitiva en el govern es decidirà en una assemblea local del partit convocada per aquesta tarda.